Benvingudes, benvinguts a aquesta primera taula del Congrés de la Gestió Sanitària i la Gestió Clínica. Gràcies per ser aquí. S'entén per longitudinalitat la relació estable i mantinguda en el temps entre el professional i la persona atesa en qualsevol classe de dispositiu assistencial. La continuïtat assistencial és la visió contínua i compartida de l'atenció en la qual intervenen múltiples professionals de diversos àmbits de treball que actuen coordinats amb l'objectiu de garantir la qualitat assistencial que s'ofereix a la ciutadania. Les barreres i els facilitadors per a la transformació cap a un model que prioritzi aquests aspectes és l'objecte del debat d'aquesta taula. La longitudinalitat i la continuïtat assistencial són conceptes fonamentals en l'atenció sanitària moderna, ja que busquen garantir una atenció de salut integral i centrada en el pacient al llarg del temps. Aquests aspectes tenen beneficis per al pacient, com és el millor coneixement del pacient, la prevenció de malalties, la reducció d'errors i la millora de la seguretat clínica, la major satisfacció i experiència del pacient, però també tenen beneficis pel sistema sanitari. Una major eficiència en la utilització de recursos, reducció de costos i millora de la qualitat assistencial. Així, els reptes clàssics a destacar per a la millora de la longitudinalitat i la continuïtat assistencial són la història clínica compartida, la coordinació entre professionals, l'atenció centrada en el pacient, l'atenció integral biopsicosocial i també la continuïtat assistencial més enllà de l'atenció sanitària. En resum, la longitudinalitat i la continuïtat assistencial són elements clau per millorar la qualitat i l'eficiència dels sistemes sanitaris. No obstant això, la seva implementació requereix una transformació profunda dels models assistencials actuals i una coordinació més gran entre tots els actors implicats. De tot això en volem parlar avui, amb les persones protagonistes d'aquesta taula que no necessiten presentació perquè segur que tots vostès les coneixen. Però permetin-me dir-los alguna referència tant del conferenciant com de les persones que faran de panelistes. El conferenciant, un bon amic i estimat per tots nosaltres, el doctor Jordi Varela, consultor i professor, metge especialista en medicina familiar i comunitària, expert en gestió i gestió clínica, ha publicat infinitat d'articles i diferents llibres. El darrer dels seus llibres publicats, De vulnerables a poderosos, és un assaig apassionant sobre la lluita de la humanitat per la salut i la vida. És persona de referència quan es parla d'aportar valor a les organitzacions sanitàries. Els tres panelistes, a l'esquerra del doctor Varela, són també persones que no necessiten presentació, però començant pel doctor Jordi Amblas, ell és metge especialista en geriatria, és professor associat de la Universitat de Vic Central de Catalunya, és professional de referència en cronicitat, fragilitat, envelliment i cures pal·liatives i també té un extens currículum. És el director d'atenció integrada del Departament de Salut i ell i tot el seu equip han fet un gran esforç per avançar en la integració social i sanitària a Catalunya. Un gran repte per a millorar l'atenció de les persones en situació de cronicitat i fragilitat. La doctora Esther Lobo, bé, ella és excel·lent, una metgessa especialista en psiquiatria, cap de Servei de Salut Mental i Addiccions a Badalona Serveis Assistencials, assessora del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut i treballa des de fa molts anys intensament per donar una atenció escalonada en salut mental en el contínuum assistencial. I el darrer, el doctor Josep Casajoana, estimadíssim a tota l'atenció primària de Catalunya. Ell és metge de família emèrit de l'Institut Català de la Salut, té una llarga trajectòria des de la consulta a la gestió i de la gestió a la consulta, amb un munt d'articles de capçalera no només pels metges de família, sinó per tot el sistema de salut. Actualment participa en el nucli del Kairos, que ja ha mencionat la consellera, grup assessor del Departament de Salut, i també és un luxe poder comptar amb les seves aportacions. Sense més
Endavant, doctor Varela. Molt bé, bon dia, un plaer estar aquí. Ara fa 2 anys, quan fèiem la clausura del primer congrés, amb el Ramon i amb Pim de Morre, un dels promotors de Corporate Rebels, en aquesta mateixa sala, doncs poc m'imaginava esperàvem tornar-nos a veure al cap de 2 anys. Jo vull agrair en el Ramon, en el Pere, en el Xavier, al Vicente, al Tino, a la Gemma, a la Eva, tots els col·laboradors i els que em deixo en el tinter, que m'hagin permès tornar a estar aquí. Dit això, entrem en matèria. La longitudinalitat, com l'ha presentat el Xavier, és aquella qualitat que, diríem, un metge, posem també un professional clínic, perquè també la infermera té un pes, en la longitudinalitat, que un metge i un pacient, diríem, continuïn la seva relació al llarg del temps. Aquesta és una qualitat que ha estat molt analitzada. Us he posat aquesta revisió molt recent que me la va passar el mateix Xavier per actualitzar la meva bibliografia al respecte. De la bibliografia revisada, jo vull destacar algun dels articles. Aquest, que és de l'any 2018, una revisió sistemàtica que diu que això de la longitudinalitat està relacionat amb una més baixa mortalitat. Un altre article del 2020, que també és una revisió sistemàtica i va en la mateixa línia, és a dir, millora la mortalitat. Un altre article, aquest del 2020, en el qual, només agafant malalts diabètics i hipertensos, ja hi ha una miqueta més de dades, no només amb mortalitat, amb efectivitat, sinó també amb ús dels recursos. I diríem que l'article estrella de totes les revisions seria aquest, és que no ho veig bé així, seria aquest article, que és un article noruec, que al revés dels altres, que són revisions sistemàtiques, aquest està fet sobre el CMBD. Té 4 milions i mig de registres, sobre 6 milions i una mica més que té Noruega, i han aconseguit fer un gradient. És a dir, que han fet un estadiatge de la longitudinalitat en temps de llargada de relació, menys d'1 any, 2, 3 anys, 4, 5 anys, fins a arribar a més de 15 anys. Aquest estadiatge i aquest volum tan gran de registres i un anàlisi matemàtic molt ben fet, diríem, ha relacionat la longitudinalitat, l'ha relacionat amb més aspectes que no són només la mortalitat, que ja és molt, sinó també amb l'ús dels serveis. El OOH vol dir out of hours, és a dir, la continuïtat i les emergències, i per tant aquestes millores s'han pogut relacionar, diuen els autors, amb una relació de causalitat. A mi em sembla una causalitat relativament feble, però que hi és. En tot cas, diríem que una revisió, com ara que us he plantejat ràpida, és que la longitudinalitat té una relació amb l'eficiència, és a dir, amb un ús més racional dels recursos, i amb l'efectivitat, és a dir, en què les persones visquin més. Esperem que millor, però això no s'ha mesurat. Hi ha 3 problemes, però, que compliquen el tema. Un és que... Hi ha 3 problemes per fer realitat la longitudinalitat. La longitud... És una paraula difícil, eh? Ho he estat practicant tota la nit. La longitudinalitat. Sí, perquè la longitudinalitat ideal és la que jo tenia quan era petita a casa. Teníem un metge de capçalera que li pagàvem les iguales i que estava sempre al nostre servei i que jugava al dòmino a les tardes al bar del poble. Això, diríem, aquesta és imbatible. Si tu pots tenir aquesta, no hi ha mètode que ho millori. Ara bé, el món d'avui és diferent, ja ha canviat.
Per tant, les primeres dades que ens dona el CISAP és que gairebé la meitat, un 41% de les situacions, això a Catalunya no es dona. És a dir, que de cada 100 visites que hi ha cada dia a la primària, 41 les fa algú que no és el referent. L'altre és que, tot i que sigui el referent, hi ha territoris, és a dir, quan més allunyats de la plaça Catalunya, més, que el metge no sempre és el mateix, que canvia molt, que consta com a longitudinalitat, perquè és el teu referent, però si el teu referent canvia cada 2 anys, doncs aleshores el registre no ho controla, però no hi és. I la tercera és que les noves generacions de professionals, diríem, no els agrada el treball individualitzat, prefereixen el treball en equip. Bé, per posar una miqueta de solucions en el debat, doncs he tirat del Michael Porter, que també es va atrevir a parlar de primària, no evidentment dels Estats Units, sinó de la britànica, amb una consultoria que va fer, però sí que ell, el que va fer una reflexió en aquest treball era sobre que això del cupo, és a dir, que el metge i el cupo, que aniria molt bé per aquell metge de la Iguala i de jugar al domino a la tarda, aquest sistema de que jo visito, diríem, els infants i visito els problemes de l'adolescència i visito l'accident laboral i visito la iaia quan es fa gran, aquest sistema és un sistema que, diríem, és en si molt ineficient. Per tant, la seva proposta és que la primària intenti mantenir la longitudinalitat, però que, diríem, s'adapti a les necessitats de les persones. I aquí és quan els anglesos apareixen amb aquest treball de Nuffield Trust de 2018, que va portar molta polèmica, jo mateix vaig polemitzar molt en el blog sobre això, diu Divided we Fall. Algú va confondre el titular amb el que volia dir el treball, probablement no el van llegir en profunditat, i és que el treball el que diu és que els anglesos, una mica desesperats pel problema de la inaccessibilitat dels equips de primària, el que es van inventar era aquelles consultes que feien a peu de carrer, en el metro, etc., i que ho van subcontractar en alguna empresa que no era la primària. Això no va anar bé. Però sí que van dir, home, intentem aprofitar el millor de cada cosa. I, diríem, si recordeu la piràmide de Kaiser, és a dir, segmentar, que no vol dir fragmentar, sinó segmentar la població en funció de les necessitats, bàsicament el que diuen és que de cara a la primària ens apareixen 3 poblacions, que traduïda en el nostre entorn seria, diríem, aquests 3 blocs. Hi ha una població sana, diríem, tècnicament sana, que no ho sabem si ho estan, però que venen poc o que no venen, que bàsicament són gent jove, o relativament jove, o adults relativament joves, tenen molta feina, alguns tenen fills, estan molt ocupats i quan tenen un problema el que volen és solucions ràpides. Els metges d'empresa històricament donaven resposta a aquesta necessitat desvinculats de la primària. L'altre és aquest bloc, encara que estigui dibuixat petit, és perquè l'ús és relativament petit, i dit relativament, però és un 50% de la població. El bloc del mig, que ve a ser un 45%, que li hem posat a risc, seria el bloc de, diríem, poseu-me a mi, una edat ja avançada, que qui no li fa mal una cosa li fa mal l'altra, qui no té una diabetis té una hipertensió, etc. Bé, aquest bloc necessita. En aquest bloc la longitudinalitat és clau. És clau. És a dir, que cada cop que algú atengui els problemes d'aquestes persones, sobretot en processos crònics, malalties degeneratives, malalties oncològiques, amb estadiatges inicials lleus o moderats, l'atenció a aquest tipus de persones és clau, la longitudinalitat. I el tercer bloc seria, per dir alguna cosa, el 5% de la població, és el que que té necessitats d'intensitat. Bé, i amb això empalmo amb el tema de la continuïtat. La continuïtat seria que, sobretot la gent del bloc del mig, que són gent que van molt amunt i avall en el sistema, urgències, consultes externes a l'hospital van molt,
Els anglesos han analitzat que els moviments que generen les consultes externes dels hospitals més les urgències diuen que expliquen el 5% del trànsit rodat del país. Bé, hi ha molt de soroll al voltant d'aquest grup. El Chris Ham, en un article del 2003, va fer el següent anàlisi. Va comparar Kaiser Permanente, deixem-lo de Medicare, diria més neutre per el que vull dir ara, però va comparar el Kaiser Permanente amb el National Health Service. 2003 va ser la publicació. I quina diferència hi havia entre una organització i l'altra? Doncs que la primera, la Kaiser Permanente, sabeu que és una mútua que actua fonamentalment a Califòrnia, però no només, el que feien era un treball, diríem, entre primària i hospital, intentant posar ordre a les principals patologies cròniques, que quan les enumeres són 7 o 8. Ja n'he dit alguna, però la faríem ara, 7 o 8. Doncs aquestes 7 o 8 malalties cròniques, a les seves fases lleus i moderades, afecten a moltíssima gent. I jo acostumo a dir que fan molt de soroll, però si em permeteu no només fan molt de soroll, sinó que a més generen molta insatisfacció, moltes discontinuïtats, moltes faltes de coordinació, molt malbaratament. Per tant, el que compara Kaiser Permanente amb el National Health Service és que Kaiser Permanente a tot aquests 7 o 8 patologies cròniques ha posat ordre. Han parlat primària amb hospital i han parlat de qui fa què. Això va reduir un 66% les hospitalitzacions evitables entre una i l'altra, perquè el National Health Service això no ho feien, estaven una mica com nosaltres. Bé, en tot això, a Redefining Healthcare, el llibre, diríem, disruptiu d'en Porter i la Teisberg, en el seu annex número 3 ens explica què és una cadena de valor. I una cadena de valor és un instrument que jo l'he traduït, l'he customitzat, l'he tret els americanismes que ens sobraven i he tret el valor que per nosaltres podia tenir. És un instrument que jo l'he utilitzat en moltíssims grups i tallers i ara, per exemple, imaginem qualsevol d'aquestes 7 o 8 malalties cròniques. Posem per cas la insuficiència cardíaca. El que tracta la cadena de valor és que s'asseguin a la taula la gent que treballa a la comunitat, depèn de cada grup, de cada procés. Podria ser la salut mental, podria ser la insuficiència cardíaca, podria ser... És a dir, que els que treballen a la comunitat es reuneixin amb els que treballen especialitzats en aquella matèria en l'hospital. Adoptin a la primera línia quina guia utilitzaran, aquí no hi ha debat. Aquesta o aquella, és igual, la que vulgueu. La més actualitzada, la que sembla més independent, la que sembla més provada, bla, bla, bla. I aleshores tenim, diríem, els punts que la cadena de valor ha de tractar. Un, com implicarem els pacients? En quins punts del procés haurà d'haver-hi decisions clíniques compartides? I això s'ha demostrat que és efectiu. Com treballem amb equips multidisciplinars? Com establirem tots els aspectes pràctics, els aspectes de coordinació i sobretot, per obtenir què? És a dir, veieu que els objectius s'han de marcar en forma de prems i proms. És obligatori. És a dir, jo no em puc agafar avui una unitat d'insuficiència cardíaca de l'Hospital A i la de l'Hospital B i veure quina és la que està tenint més bons resultats i que em donguin dades d'activitat o dades de qualitat de procés. Les persones que estan ateses d'insuficiència cardíaca a la unitat A, totes han d'incorporar primària, és obligatori. Estan tenint, viuen més, viuen millor, tenen més força, es tracta millor, per exemple, els aspectes que als cardiòlegs no els agrada de la depressió que aquestes persones tenen fruit del seu ofec. I aquestes persones de la unitat A estan més capacitades per sortir a la plaça de la Vila cada dia a xerrar una estona amb els amics o les amigues? Això és un objectiu. Això es mesura. Per tant, hi ha metodologia. La metodologia de posar ordre a 7 o 8 processos clínics, no gaire lluny d'aquí, en aquest mateix territori, la unitat d'insuficiència cardíaca de Bellvitge, la d'en Josep Comín, seria un exemple d'unitat d'insuficiència cardíaca comunitària en la qual s'ha fet aquesta feina. Segurament no amb aquesta exacta metodologia, però s'ha fet la feina. Primària i hospital s'han posat d'acord amb qui fa què. I les disintonies, problemes que sorgeixin, tenen uns llocs regulars on trobar-se i debatre'ls.
Molt bé, tercer punt, intensitat. Recordeu el bloc del 5%, i aquí en Jordi Blas és el que desenvoluparà això. Nosaltres, com a sistema, a la senyora Gertrudis la tractem així. És a dir, ara tothom fa PIs. La primària fa PIs, les residències fan PI, el sistema sociosanitari fa PI, forma part de l'essència del treball. L'Ajuntament, els serveis municipals, si es necessita la llei de la dependència o serveis municipals, es fa un PI. L'hospital no fa PIs, això no mola, a l'hospital. Però, diríem, la senyora Gertrudis carrega en les motxilles de tots els PIs. Bé, no hi ha més sortida. O s'aplica el Chronic Care Model, el model del professor Wagner, o no hi ha manera. I quin és el model? El model és molt senzill. Un dia s'han de reunir tots els implicats i un d'ells, qui posarà que en el pensament té la senyora Gertrudis, si la senyora Gertrudis té capacitat i ganes, hi ha de ser. I si no, algú ha de ser el referent. Aquí s'ha de seure la treballadora social de l'Ajuntament, si cal, els serveis de salut mental, si cal, en els llocs on jo ho he practicat, en la meitat dels casos, per un motiu o altre, havia d'haver-hi algú del servei de salut mental, ha d'haver-hi l'equip de primària i ha d'haver-hi l'especialista adequat. En els llocs on ho hem practicat és molt senzill, fins i tot alguna vegada la treballadora social de l'Ajuntament, recordo Argentona, em deia: ostres, he conegut el neuròleg, ha vingut i hem parlat, que xulo. Bé, en tot cas, l'objectiu és molt clar, fer l'avaluació integral i fer un pla individualitzat. I tots els que firmen aquest pla, que s'acomoda a aquesta persona, doncs l'han de complir. És a dir, què passarà amb l'eventualitat que el dissabte a la nit vagi a urgències? Doncs allò s'ha d'aixecar a urgències així. No és un PI de la primària que s'ha fet, diríem, amb una pauta, no sé què, i que el metge d'urgències el veu allà i fa cas o no. No, això s'ha pactat. S'ha pactat amb la família, amb el pacient. Diríem, és preceptiu. I si falla, s'ha de tornar a reunir l'equip i s'ha de revisar. Molt bé, vaig acabant. No sé com vaig a temps. Idees força. De tot el que he dit, vull destacar unes idees molt importants. Una, la idea de que totes les professions vagin al límit superior de les seves competències. Aquesta és la millor vacuna contra el burnout. És a dir, si jo estic en una planta d'hospitalització i no hi ha suplències de l'administratiu i em toca agafar el telèfon, doncs m'emprenyaré perquè no em toca, perquè no sé què. O sigui, tothom al límit superior de les seves competències. I el que diu el Clayton Christensen, que deia, era que les indústries que han avançat són les que han entès aquesta idea. I posa l'exemple de la indústria de la informàtica del seu temps. Deia, les que es van quedar amb els grans ordinadors i no van creure amb la informàtica domèstica, que després va donar lloc als primers PCs i després als mòbils, doncs han sucumbit. És a dir, portar tots els serveis el més a prop de l'usuari possible, això són les indústries que van bé. Concentrar tota la inversió tecnològica en els hospitals i que la primària tingui la prescripció i el full de derivació, això és un model de fracàs. Quan més serveis es facin a la primària, millor. I mireu aquesta gràfica. És una gràfica en la qual ens està explicant que tots, des de l'autocuidado de la persona fins a les infermeres de primària, els metges de família, si poden fer ecografies, que en facin, millor que no passin on fan, que les facin de qualitat, però millor que en facin, per posar un exemple. L'altra idea força és més equip i menys individualisme. Encara avui els centres de primària funcionen amb el CUPO, la unitat de base assistencial, i la idea que jo m'he de liquidar les 40, 45, 50 visites que tinc. Això està bé, això és un servei, però jo sempre els pregunto, els havies d'haver visitat a tots? I tots diuen, no, que va. Que t'han fotut l'agenda. Algú t'ha robat l'agenda? Robar l'agenda? Per què vol dir això? És a dir, imagineu-vos que jo soc un neuròleg especialitzat en Parkinson i per una decisió de gestió em posen a la llista malalts de vascular. Bé, escolta, la llista del metge de família ha d'haver-hi les persones que l'equip
creu que la seva demanda és objecte de necessitat d'un metge de família, però no les altres. Per tant, això vol dir treball en equip. Això vol dir desfer els cupos, no vol dir sumar. És a dir, ara parlem d'UVAs a 3, doncs es pot parlar d'UVAs a 4, UVAs a 5. És a dir, s'ha de fer una UVA, un metge i una infermera, no és un equip, és una parelleta. I això no té, o sigui, per bons que siguin, això no té cost per afrontar els reptes que representa la longitudinalitat del nivell intermig i la intensitat del nivell final. Per tant, fan falta equips. Aquests equips han de sumar cupos, que no vol dir que es dissolguin. Cada ciutadà ha de tenir el seu metge de referència, però si aquest metge treballa en un equip, vol dir que el dia, pels motius que siguin, no hi és, perquè té vacances, perquè té una baixa maternal, perquè té una baixa laboral, per qualsevol dels motius pels quals el metge no hi és, doncs hi ha algú de l'equip. Ja han parlat de vostè, ja sabem, miri, avui no hi és per tal motiu, però dilluns jo parlaré. És a dir, això és diferent que trobar-se algun substitut que et diu, i vostè com es diu? Bé, en tot cas, la longitudinalitat se li ha de donar suports, i el suport es diu més equip. Per tant, tots aquests professionals s'han d'incorporar a l'equip i ha d'haver-hi més serveis. Quants més serveis, seguint la política les recomanacions del Clayton Christensen, quants més serveis millor. Aquí he posat els més habituals que avui detectem. Quants més millor. I he posat en negre administratius. No vull desenvolupar el tema, però està demostrat que els administratius _assistents, jo vull dir assistents, el que als Estats Units diuen medical assistant i a Anglaterra diuen healthcare assistant. És a dir, administratius que toquen història clínica i han de tenir la formació adequada per fer-ho. Ho vam aprendre amb el Covid i va funcionar. És a dir, per què? Perquè no només la feina administrativa del centre de salut requereix administratius, sinó que la feina clínica requereix suport. Això és imprescindible, tothom t'ho diu. A mi posa'm un assistent i jo treballaré el doble. Fan falta més metges? No, fa falta que tinguin més suport els que treballen. És a dir, algú que es posi a la pantalla i que el metge tingui temps de mirar els ulls a les persones i d'explorar-les. Aquesta idea és el millor combat també contra el burnout i està demostrat així. El tema d'aquest, diríem, més equip, però aquest model que els anglesos li diuen el model Toblerone. És a dir, a l'esquerra hi hauria el model antic, el que tenim al cap. La gent, tothom vol veure un metge, per tant, com que tothom vol veure un metge, fa falta algú a la porta, que són molts, que vol dir l'administratiu, perdó, i diríem unes infermeres que ajudin amb les tècniques que es deriven de l'activitat dels metges. Bé, a la dreta hi ha el model que el National Health Service està promulgant avui, que és que cada metge tingui molt de suport. Fixeu-vos que els números és igual, són els números d'aquest comtat, però els números és igual, però la idea és que fan falta molts healthcare assistants perquè el metge sigui absolutament eficient i perquè les infermeres també tinguin agenda pròpia. Ho he dit en el capítol 2 de coordinació, més coordinació entre nivells. I aquest exemple seria la cadena de valor, aquella que heu vist del Michael Porter, posada en una il·lustració. És a dir, aquí tenim els equips d'un territori amb el seu hospital de referència. Perquè funcioni la coordinació és senzill. S'ha d'haver, insisteixo, arribat a acords de cadena de valor de les patologies més freqüents. I un cop fet això, l'hospital ha de fer deures també. Ha de fer una porta única per cada procés. És a dir, en aquest territori, quan algú té un problema d'insuficiència cardíaca, sap que té una porta única, que és la unitat d'insuficiència cardíaca de l'Hospital de Bellvitge. I aquesta porta té, diríem, finestres, té llocs de trobada, etc. Per tant, no pot ser que les persones amb cronicitats vagin per l'hospital, com diuen, com a pollo sin cabeza. És a dir, han d'anar-hi a la porta adequada. I acabo amb aquesta per donar-li peu també a en Jordi Blas, que és aquesta avaluació que va anar a filtrar sobre els programes de crònics comunitaris i van determinar que els programes de crònics comunitaris, faig un resum, els programes de crònics comunitaris
que tenen poca entitat d'equip i tenen poc pressupost, no tenen bons resultats. És a dir, no estalvien hospitalitzacions. És a dir, posar una gestora de casos està bé, és xulo, és un bon pas, però això no és suficient. I econòmicament van determinar que els programes que realment estalvien hospitalitzacions, com passa a Kaiser Permanente, són els que inverteixen en la comunitat. Per tant, no m'allargaré en aquest tema, sabeu que jo he escrit sobre això, s'ha d'aplicar la llei de Sutton. És a dir, analitzar el malbaratament que cada hospital, i el sabem, fa amb els malalts crònics, sabem que a Catalunya, ho diu la central de resultats, sabem que a Catalunya cada any hi ha 60.000 hospitalitzacions evitables. Són 120 milions d'euros. Aquests 120 milions d'euros són estructurals. Vas als hospitals i no hi són físicament. Importantíssim el missatge. Aquests 120 milions d'euros no van a estalvi, van a reconversió, segons aquest model. És a dir, ja sabem que d'avui per demà no pot passar, però hem de fer un pla perquè d'aquí 3-4 anys aquests 120 milions, en comptes d'estar posats en hospitalitzacions innecessàries, que no fan més que crear problemes, el que han d'estar és a la comunitat per evitar aquestes 60.000 hospitalitzacions. Per tant, aquesta és la idea que volia transmetre. I per acabar, dos documents o dos fonts, diríem, inspiradores. Una és què han fet els noruecs per intentar que hi hagi equips de primària en aquesta illa que està marcada amb una fletxa que està per sobre del cercle polar àrtic i que es diu Sénia. Doncs bé, han fet un projecte i han analitzat què és el que diríem, motiva a la gent jove per anar a un lloc tan estrany com aquest. Doncs creació d'un centre d'atenció continuada per als 4 municipis. És a dir, no es treuen les places de cada municipi, sinó que es crea un centre i aquest centre es dota de gent que fa l'atenció, la programada i la continuada, tot. Dos, treballa en equip multidisciplinari que adapta permanentment els serveis a les necessitats de la comunitat. 3, treball col·laboratiu amb altres xarxes per oferir com més serveis millor. 4, formació continuada. 5, sessions clíniques amb col·legues de l'hospital. 6, conciliació familiar. 7, trobades periòdiques de team building. I 8, programa de rotació d'estudiants. Bé, aquest projecte el tenen documentat i sembla que han aconseguit ser atractius i que la gent jove entengui que anar a fer medicina rural no és anar a l'aïllament, a jugar a la partida de dòmino de la tarda, sinó que continuaran tenint equip, donaran una atenció continuada, serviran els pobles en funció del servei que s'hagi de fer i no de la permanència, perquè la permanència la fan en l'equip. Tenen línia directa amb l'hospital per solventar tots els problemes que ells creuen que tenen i un programa, doncs, com veieu, molt complet. Amb això, diríem, han aconseguit tirar endavant. I la segona font és el que vam fer amb alguns, Xavier, jo no el tenim aquí, però alguns més dels que esteu a la sala, a la pròpia Societat Catalana de Gestió Sanitària. Bé, aquest document jo us el demano que el feu servir perquè és un document que vam partir de 21 centres de primària innovadors de Catalunya, que nosaltres coneixíem en el grup, els vam detectar, i vam fer un treball de camp. Finalment, d'aquest treball de camp va sortir l'equip d'atenció primària ideal. Us he posat així perquè no ho llegiu. Està, ja ho veieu, a les pàgines 26 i 27, no ho veig bé? Bé, en tot cas, és el centre de primària ideal. Quin avantatge té aquest decàleg? Té l'avantatge que aquest centre de primària ideal no sorgeix d'una reunió de tarda, d'un metaplan, d'un brainstorming d'experts. No sorgeix tampoc que hem anat a Noruega o a Finlàndia i hem vist un centre que funciona així. Sorgeix que hi ha 21 innovacions i totes les podeu trobar en el document que es fan. I la suma d'aquestes 21 innovacions dona el centre de primària ideal. Molt bé, moltes gràcies.
Molt bé, bon dia a tothom. Felicitats per aquest congrés extraordinari. Gràcies per convidar-nos, a compartir amb vosaltres. Jo crec que algunes idees poques i moltes dades, molts fets. Perquè, d'alguna manera, el plantejament des de la lògica d'atenció integrada, que no deixa de ser una forma, jo diria, extremista de continuïtat de cures, és a dir, com transformem un sistema en aquesta visió de continuïtat de cures des d'una lògica sistèmica. Bàsicament, està bé que ens recordem de tant en tant que això va de persones, va de persones com en Joan o la Mercè o l'Hortènsia, era, Jordi? Gertrudis, bueno, més o menys. I la qüestió és que això va sobretot de persones que tenen moltes necessitats, potser tenen moltes malalties, prenen molts fàrmacs, viuen sols, igual en un context, en un entorn no adaptat, potser tenen un grau de discapacitat, igual tenen algun trastorn emocional o cognitiu. I la lògica clàssica, tradicional, fins ara, del sistema és, doncs, mira, hi ha una sèrie de problemes que resolem al sistema de salut, al sistema sanitari, hi ha una altra sèrie de circumstàncies que, des d'una lògica a vegades dicotòmica, donem resposta des de la perspectiva de serveis socials. Aquesta realitat, que per un perfil de població, com molt bé ens explicava en Jordi Varela, pot arribar a tenir un cert sentit, a la pràctica s'acaba traduint amb això que veieu i potser viviu i patiu. D'alguna manera, quan ho mires bé, una persona com la Gertrudis, com la Mercè o com en Joan, pot acabar necessitant, per exemple, al final de l'any, 20 recursos d'atenció que sovint no van coordinats. En aquest sentit, és important fer èmfasi que, si bé tots diríem, home, doncs molt probablement aquesta Mercè, aquest Joan, són pacients complexes, realment quan els demanem amb ells ens diuen clarament que els complexes som nosaltres, som el sistema. Bàsicament perquè aquest és el viacrucis que els hi oferim a l'hora de donar resposta a les seves necessitats. És cert, això no és bo per a aquestes persones ni pel seu entorn cuidador, necessitats no cobertes, duplicitats, etc. No és bo pels professionals, treballar en un context disharmònic acaba condicionant molt sovint la sensació de desesperació i d'inutilitat i de frustració, i evidentment coneixeu que no és bo pel sistema. De fet, és evident, jo crec que ho vivim en el nostre dia a dia, i els estudis ho avalen, que com més fragmentat està un sistema, més ineficient és. I el paradigma d'aquesta situació és el 5% de la punta de la piràmide que comentava en Jordi, on bàsicament coneixem, específicament per aquest grup de població, però ho podríem generalitzar en alguns casos, que s'esdevé el repte del 60-30-10, és a dir, sabem que un 60% del pressupost que invertim en aquesta població té utilitat, un 30% no aporta valor i un 10% del pressupost fa més mal que bé. Per tant, penso que ha de ser un motiu de reflexió per part de tots plegats. La teoria de com donar resposta a tot això és evident que fa anys que la sabem. Probablement, si ens situéssim 10 anys enrere o 15 anys enrere en el temps, el que explicaré ara ja ho sabíem. De fet, l'article del Chris Ham de 2013 ja ens deia hi ha una sèrie de coses que vostès han de fer si volen fer atenció integrada per atendre millor aquesta població. També a Catalunya som experts en els coms. És a dir, d'alguna manera, des de l'any 86 el Pla Vida dels anys ha plogut una mica, hem anat fent intents, són intents que d'alguna manera ens han aportat aprenentatges. S'han de posar en valor aquests intents i alguns dels aprenentatges penso que m'agradaria compartir amb vosaltres avui és que d'entrada això és evident que va de transformació, que és l'eslògan de la taula i del congrés. Però és una transformació complexa, és gestió del canvi complex i d'alguna manera hem après que no hi ha una única bona manera de fer aquest procés. Però és un procés, és un camí que s'ha de caminar, probablement no hi ha dreceres. I ja aterrant concretament, el que em demanava el moderador és, doncs va, parlem dels coms, però parlem dels coms sobre la realitat, és a dir, com ho estem fent o com ho farem o com ho hem fet a Catalunya. Per fer-ho de forma, com que estem en un context de congrés científic i ha de semblar, i perquè realment és així, que hi ha metodologia darrere de tot el que estem treballant, podríem parlar del context o del paradigma de la teoria del canvi. A mi m'ha agradat fer l'anàlisi d'aquest procés, de què estem fent, quins són els resultats i cap on anem, des de la lògica, això també és més vell que la Napeu, el model de Lippic-Nosner, que coneixeu bé, on d'alguna manera hi ha una mica la idea aquesta de cadena de valor, des de la lògica de transformació en aquest cas. És a dir, si tu vols transformar i arribar a bon port, necessites compartir una visió, compartir i fer un consens, tenir les habilitats i les competències des de la lògica sistèmica dels professionals, hi ha d'haver sentit, incentius, hi ha d'haver els recursos, hi ha d'haver un pla d'acció que concreti tot això.
Si no tenim la visió d'on volem anar, si tots els que estem aquí no compartíssim el punt d'arribada, probablement això generaria confusió, i això ha passat a vegades. Per tant, val la pena invertir temps en saber on volem arribar. També és important que hi hagi un punt de partida de consens. Consens no vol dir unanimitat, consens vol dir que d'alguna manera pactem una partitura que ens ha de permetre interpretar, potser de diferents maneres, tot aquest procés. I aquest procés requereix d'habilitats i competències, des de la lògica sistèmica, des de la lògica dels professionals. Quan això no passa, generem ansietat. A vegades tenim plans meravellosos des d'una lògica teòrica o acadèmica que quan els traslladem en el dia a dia acaben condicionant dificultats en els professionals. De la mateixa manera que condiciona resistència quan aquell que en el seu dia a dia ha de treballar amb aquesta partitura pensa que no té sentit o no té suficients incentius, o el cas dels recursos, i aquest és el típic cas de projecte de desplegament amb mentalitat ONG. És a dir, jo crec que tots som molt voluntariosos, ens posem a treballar, a fer projectes, però arriba un moment que o ens ho creiem i hi ha finançament, i hi ha altres recursos, no parlem només de finançament, o això acaba generant frustració, com a vegades passa també quan estem d'acord amb tot, però ens posem a pedalar sense un pla d'acció compartit, que aquest és el típic cas, jo crec que tots ho hem patit en algun moment en algun dels projectes que hem fet en el nostre entorn. Des d'aquesta lògica anem una mica a revisar de forma ràpida com estem treballant tot això. D'entrada, jo crec que tots compartim la visió que això va de persones, però d'alguna manera va de persones i també de dispositius. És important que tots els dispositius, l'atenció primària, l'intermèdia, aguts, el SEM, estiguin adequadament dotats. Però el que ens fa intel·ligents com a sistema no és només tenir aquests dispositius adequats, sinó la capacitat d'interacció entre aquests dispositius. De fet, atenció integrada va d'interacció, va de sinapsis. En aquest procés és imprescindible partir del consens de les persones d'entrada, de la ciutadania. De fet, quan els hi hem demanat vostès com us sembla que hauríeu de ser atesos, d'entrada la coordinació, l'atenció integrada és una prioritat màxima. També a nivell internacional, l'OMS, l'OCDE, la Unió Europea, etc., diuen que el camí per donar una millor atenció a aquesta gent és l'atenció integrada, i de fet hem sigut capaços a Catalunya, i això no ho tenen a tot arreu del món, de consensuar tant el model d'atenció com una quantitat, jo diria, significativa d'eines compartides. Com farem un pla d'atenció únic? Com farem una valoració multidimensional única? Com farem aquesta conferència de cas que ens explicava en Jordi Varela? I finalment, a nivell instrumental, a més, a Catalunya hem sigut capaços de posar-nos d'acord que crear una agència que faci un rol de foment de l'atenció integrada entre les tres administracions competents, que és el Departament de Salut, de Drets Socials i els ens locals, més els departaments que s'hi puguin afegir, més els proveïdors, pot ser una bona idea. De fet, aprofito per dir que en el procés de consulta prèvia de la llei de l'agència és la consulta prèvia que ha tingut més participació de tota la història de tots els departaments de la Generalitat. Des de la lògica d'habilitats i competències, és evident que hem de fer una aposta pel lideratge sistèmic. En els territoris on estem desplegant atenció integrada, no els anem a dir què han de fer, els ajudem a fer-se les preguntes adequades, però els coms han de ser territorials. Estem d'acord també que s'ha d'acompanyar els professionals. Hi ha un gran repte que és el de formació en lideratge sistèmic, i penso que des d'aquesta societat és un element que teniu especialment clar. Hem fet formació a 20.000 professionals de tots els àmbits en aquests 3 anys, i és evident que això va d'aprenentatges compartits. Com que no hi ha una única bona manera de fer això, hem d'aprendre mentre avancem, i avançarem mentre aprenem també. És imprescindible compartir el sentit de tot això, i em remeto aquí al que vol la ciutadania, el que volen els professionals i el que necessita el sistema. A Catalunya hi ha pràctiques extraordinàries. Acabem de fer un mapatge conjuntament amb l'Aquas i hem identificat com a mínim 43 experiències d'atenció integrada amb grau moderat i avançat. Segur que alguns dels que sou aquí en sou partíceps, i és evident que hem de parlar com s'incentiva tot això. Ja pràcticament per acabar, és imprescindible. Quan parlem de recursos, parlem, per exemple, de sistemes d'informació. Hem estat capaços de tenir, per exemple, un visor de cronicitat únic dins el propi sistema de salut, on tots els professionals veiem la mateixa fotografia de la mateixa persona. Hem estat i hem treballat la capacitat, i això no passa pràcticament enlloc del món, que professionals de l'àmbit de salut i de drets socials puguem visualitzar, puguem compartir informació. Això permetrà, per exemple, demà es notificarà que d'alguna manera puguem estalviar, desburocratitzant a la línia del que deia la consellera,
facilitar la feina a la ciutadania i, per exemple, estalviar desenes de milers de visites a atenció primària. És imprescindible que d'alguna manera puguem compartir aquestes dades des d'una lògica d'anàlisi. L'avaluació i, en paraules del Tino, la monitorització és imprescindible en tot aquest procés. Ja no s'hi val avaluar retrospectivament al cap de 2 anys, necessitem, com aquell qui diu, més a més, fer seguiment de tot aquest procés i tenim un sistema de comandament que ens ho permet. I, finalment, podem parlar, i jo crec que tots vostès en saben més que jo, de com financem i com fem que els professionals es vulguin dedicar a tot aquest procés. I el pla d'acció és evident que podríem parlar de molts plans. Jo us cito de forma ràpida 3 plans en els que estem treballant. El primer és el pla d'actuacions per persones, els de la punta de la piràmide, els del 5%. Aquí, d'alguna manera, tenim un pla en visió 2024 que incorpora una sèrie d'elements, entre els quals el desplegament de la ruta de complexitat, des d'una lògica més d'atenció integrada vertical, dins de salut, des d'una lògica d'atenció integrada més horitzontal, salut social, sabeu que estem desplegant el pla d'atenció integrada a les residències. Catalunya és la comunitat autònoma amb més residències de tot l'estat espanyol. De fet, una quarta part de totes les residències de l'estat espanyol són a Catalunya, i també el desplegament de l'atenció domiciliària i comunitària. I una mica en relació ja, perquè aquí el que es tracta, us havia promès, no parlar només d'idees, sinó parlar de dades, us hem de dir que, per exemple, en la lògica de desplegament d'atenció integrada vertical de la mà de la ruta de complexitat, doncs estem ja en una bona dinàmica. Algú deia, és més difícil construir una ruta efectiva que construir un hospital. És cert, perquè això requereix de crear complicitats. Però anem endavant. Respecte a l'atenció integrada a les residències, vam començar el desplegament efectiu el mes de març, estem ja en un 71% de les residències on s'ha iniciat el desplegament i en el 86% dels equips d'atenció primària. Des d'aquí, el meu reconeixement a tot l'esforç que esteu fent els professionals d'aquest àmbit, bàsicament perquè, d'alguna manera, com veureu després, estem ja canviant els resultats. I, finalment, l'aposta per territoris d'atenció integrada en l'àmbit domiciliari i comunitari. L'aposta aquí és que això, evidentment, ha de partir de les primàries, de la primària de salut i la primària de serveis socials. És a partir d'aquí que s'ha de bastir tota la resposta en aquest àmbit comunitari. I deia ara ja sí, per acabar, alguns resultats. D'alguna manera, quan analitzem la població, això són resultats de Longview, són accessibles per tots vostès, quan analitzem els resultats en aquesta població des de la implantació del pla d'actuacions PCCMACA, veiem, per exemple, i això és inaudit, que per primera vegada hem estat, i almenys des que tenim dades, hem sigut capaços de disminuir el nombre d'urgències en un 22% d'aquesta població, urgències aguts, CUAP, PAC, etc. Comencem a disminuir ingressos, comencem a disminuir reingressos, i aquí ja surt un prom inclús, dies passats a casa. La gent està ja de mitjana 2 dies més a casa. En el cas dels MACA, en comptes de 2 dies són 3. D'alguna manera, per tant, fer actuacions orientades a l'acció canvien resultats. I ara ja sí, per acabar, en l'àmbit residencial, aquest és el pla de comandament del pla de desplegament en l'àmbit residencial, per exemple, aquí les dades encara jo penso que són més extraordinàries. Hem disminuït en una tercera part les urgències de la gent que viu en l'àmbit residencial. Hem disminuït un 12% d'ingressos d'aguts, incrementant un 9% d'ingressos a intermèdia. Per tant, estem reconduint fluxos d'aquesta gent, i aquí la gent de l'àmbit residencial passa pràcticament una setmana més a la residència, i això vol dir que no està en un hospital. Per tant, una mica, i així amb aquesta diapositiva acabava, una mica la idea és que estem en una dinàmica on potser per primera vegada en molts anys compartim la visió, el relat, el sentit, les habilitats i finalment la transformació. Això seria tot. Gràcies. Bon dia. Suposo que a molts de vosaltres us sonaran coses com aquestes, que el 25% de les consultes d'atenció primària són per problemes de salut mental o, per exemple, que després del confinament, a partir de la Covid-19, van incrementar molt els problemes de salut mental. Bé, realment estem tan malament en aquest sentit? Jo primer voldria explicar-vos, per respondre a aquesta pregunta, com crec jo, de quin context crec que partim. I és que, per començar, ens costa molt distingir el que és la privació del que és la frustració.
La privació apuntaria cap a aquelles qüestions que són de l'ordre de la necessitat, serien necessitats no cobertes. La frustració passaria per tot allò que són les expectatives que no he vist complertes. Aleshores, si ens n'anem cap a l'àmbit de la frustració, trobem que moltes vegades el que hi ha darrere d'aquests presumptes problemes de salut mental són insatisfaccions, no pas trastorns psiquiàtrics. I també que, degut a la situació general en la que les expectatives són que jo he de ser sempre feliç, que jo he de tenir un cos igual com el que surten a les Instagramers, que jo, a més, encara que se'm mori el meu pare, la meva mare i jo l'enterri, he de continuar funcionant amb un nivell de felicitat acceptable i que no hi ha dolor. I em salto que un dol, qualsevol tipus de dol, dura entre 1 i 2 anys i que fins al cap d'1 i 2 anys jo no podré tornar a ser la persona que era. Si jo penso que, a més, he de tenir una vida en la qual gaudeixi més que no pas treballo, vull dir, si aquestes són les meves expectatives, probablement seré incapaç de reconèixer el que és la insatisfacció, distingint-ho del que és una crisi vital i distingint-ho del que és un trastorn mental. Per tant, la qüestió seria que no tot malestar és un problema i molt menys encara un problema de salut. Dit això, quins són els determinants en allò que té a veure amb la salut mental? Doncs, ja se n'ha parlat a bastament, però bàsicament serien, com veieu, els mateixos temes d'estructura, la càrrega genètica, ambient, que l'ambient influeix en la meva nutrició, en si jo soc més sedentari o menys, en si jo utilitzo més o menys substàncies tòxiques, temes que tenen a veure amb la privació, si tinc un sostre, si tinc una font de recursos que em permeti sostenir-me i, evidentment, totes les qüestions que danyen per si mateixes, com són les situacions de violència i els abusos. I el que potser seria més característic del que anomenaríem problemes de salut mental són aquests que venen d'aquest àmbit de la frustració. I si hem de seleccionar dos, que són els que es repeteixen d'una forma molt continuada, són aquells que tenen a veure amb les relacions sentimentals i amb les expectatives cap a les relacions sentimentals i les expectatives cap a l'èxit social. Per tant, tota l'estona parlem d'integració i salut mental que pot aportar o quina és la seva especificitat? Ninguna. Som exactament igual que la resta de departaments o de tipus, diguem-ne, d'especialitats. Territorial, en xarxa, interdepartamental i comunitari és el treball que s'ha de fer i que podem aplicar? Doncs el mateix que apliquem amb la resta dels àmbits, o sigui, totes aquelles metodologies que tenen en compte el principi de subsidiarietat i que, per tant, utilitzen la intervenció esglaonada. Jo, aleshores, ara, amb el vostre permís, us faré 3 flaixos de 3 exemples, alguns locals, altres sectorials, però que en qualsevol cas penso que poden servir per il·lustrar el que jo diria que és la manera que hauríem de treballar. Aquest és el primer que vam treballar, que s'ha treballat a nivell de tot Catalunya, des de la Direcció Estratègica d'Atenció Primària i Comunitària, el Pla Director de Salut Mental i Addiccions, i que ha estat un esforç important a construir aquesta escaleta que veieu aquí, amb la qual, seguint el contínum dels diferents nivells de prevenció, hem anat endreçant per diagnòstics, per cartera de serveis, tipus d'intervencions i tal, doncs el que hi aniria des de la part de prevenció primària, que òbviament correspon a primària, i que és aquelles situacions en les quals no hi ha cap tipus de trastorn, sinó que hi ha tot això que estem comentant, situacions de la vida, malestars de la vida o situacions de vulnerabilitat, la part grogueta, que seria aquella que correspon a la cartera de serveis en salut mental d'atenció primària i que, per tant, des de la primària pura o també, evidentment, amb el suport dels especialistes de salut mental, però s'ha d'atendre a primària, i la part més rogenca, que seria aquella que sí que seria més clarament específica de l'atenció especialitzada en salut mental, perquè són problemes que per la seva gravetat, per al seu potencial de discapacitant o de cronicitat, no ens correspondria a l'especialitzada. Aquest és un altre exemple en el que aquí ja no és una escaleta, aquí és un puzzle, perquè situant al mig l'alumne hem començat a treballar, hem definit fins ara com seria la feina des de la visió de l'escola. Aleshores tenim
la Inspecció Territorial a Badalona i els EAPs de Badalona, els equips d'assessorament pedagògic, ens van fer saber les seves dificultats, vam començar a col·laborar amb els CESMIG, Atenció Primària i Serveis Socials. I aquí veieu, així només de tipus flash, doncs en blau estaria Educació, en verd estaria Serveis Socials, en groc estaria Atenció Primària i els rogencs una altra vegada som els de Salut Mental. Hem estat establint de quina manera treballar conjuntament, perquè en aquest cas tots alhora hem de treballar, però cadascú té una àrea específica, una cartera de serveis específica i hem hagut d'organitzar-nos, evidentment, de la millor manera possible. I aquest últim ja és el Pla de Prevenció Territorial del Risc Suïcida que estem treballant a Badalona, que aquest sí que està molt a les beceroles encara, es basa en el Pla PRES, que és el Pla de Prevenció del Suïcidi a Catalunya, i el que hem fet és una estratificació piramidal. Segons el tipus de risc, passem del risc baix fins al risc imminent, i el que fem és quedar d'acord amb com farem l'avaluació per poder arribar a determinar en quin nivell de risc es troba la persona, com es farà l'activació, quina és la població que inclou i quin és el tipus d'intervenció. Tot això, tots aquests exemples que jo ara us he compartit així superràpid, com veieu i com ja deien els anteriors companys de taula, el que es basen és especificar el què, el qui i el quan. Aleshores, treballar així no és fàcil. Portem uns quants anys, localment, puc parlar-vos que portem uns quants anys treballant i ens hem trobat que tot això és un gran repte. Jo voldria parlar de quatre qüestions que em sembla que fan a aquest repte. La primera és que per integrar, per realment integrar-nos, el primer que hem de fer és definir-nos. I quan et defineixes, quan dius quina és la teva cartera de serveis, quina és la teva responsabilitat, t'estàs assumint un compromís i moltes vegades això incomoda. La següent és que necessitem professionals formats per fer aquesta feina i no només formats amb el que és la metodologia d'atenció integrada, formats en la seva especialitat. I tenim un greu problema amb això perquè actualment, com a mínim a Salut Mental, les places que hi ha per formar-se com a infermeres de salut mental, com a psicòlegs clínics o com a psiquiatres són clarament insuficients respecte de les que necessitem i necessitarem en els propers anys, quan els boomers ens jubilem. Aleshores, hi ha un contrasentit que jo no acabo d'entendre i el plantejo aquí a la sala per si algú se suma en aquesta qüestió que no entenc, que és que ens emplenem la boca de que necessitem atenció comunitària, de que l'accent s'ha de posar en lo comunitari, però resulta que per acreditar-te com a unitat docent has de tenir llits d'hospitalització. Si tu no ets un hospital i tens llits d'hospitalització psiquiàtrica, no pots formar cap d'aquests professionals. Quin és el problema? Evidentment, quan jo formo professionals tinc una capacitat d'influència. Potser el problema és que ens costa cedir aquesta capacitat d'influència i ahí lo dejo. La següent qüestió seria que estem parlant dels diferents rols professionals, de les capacitats i competències que tenen els diferents rols professionals, des de les infermeres, els terapeutes ocupacionals, els educadors socials a salut mental. És un problema que puguem aconseguir integrar-los en els equips i reconèixer les seves competències i les seves capacitats, per no parlar de la qüestió de la psicologia. Els psicòlegs clínics, que són evidentment pocs en nombre i en necessitem més, moltes vegades poden acceptar que un metge de família o que un pediatre pugui atendre els trastorns adaptatius mitjançant una psicoteràpia breu en la seva consulta. El metge de família no arriba a rotar 2 mesos per salut mental i addiccions. El pediatre no rota mai durant la seva residència. Més enllà de revisar una mica els plans de formació de les especialitats, és obvi que hi ha una altra figura professional que ha entrat recentment en el sistema sanitari, que són el psicòleg general sanitari, i que penso jo que caldria fer un esforç per poder també esgraonar quina és la cartera de serveis d'uns i uns altres, perquè és evident que de feina n'hi ha per tothom. Per què no es fa? Per què està costant tant? Bueno, també jo aquí apunto a que potser el que ens costa a vegades és cedir poder. I ja l'última cosa seria el tema de com realment formem a la població, a la ciutadania, perquè sàpiguen què és un trastorn mental i què no és un trastorn mental, què és normal i què no és normal, quina és l'adolescència normal, quina és la vellesa normal,
què és un dol normal, què esperar si em separo, què esperar si em mudo de vivenda. No? Tot això són dols, tot això són crisis. Poder tenir aquesta distinció, no? de lo que és patològic, de lo que és normal. Per això caldria invertir diners en poder fer campanyes d'alfabetització en salut mental. No? Però, en canvi, no acabem de fer-ho, però sí que parlem, no? de milions d'euros que invertirem en millorar la salut mental. Jo crec que aquí caldria valorar, si no passa, que potser estem utilitzant com a una eina diguem-ne política, de propaganda política electoralista, de vegades aquest tipus de qüestions que tenen a veure amb la salut. I potser si realment intentéssim treballar més per aclarir i per informar i per poder parlar amb més propietat d'aquestes qüestions a la ciutadania, clar, potser també hi hauria el risc de cedir una mica de control per part de segons quines estaments polítics. I fins aquí les meves reflexions. Gràcies per permetre'm compartir-les amb vosaltres. Bon dia. La transformació del model és necessària i urgent actualment. I a mi em toca exposar una miqueta una visió de l'atenció primària. I em remuntaré a quan la vida era en blanc i negre, als anys 40, aquest senyor que té aspecte empàtic i simpàtic va crear el PSOE, no el PSOE, sinó el Seguro Obligatorio de Enfermedad, que va ser l'assegurança pels treballadors i les seves famílies. I aquí diríem allò que contigo empezó todo. Els ambulatoris es van disseminar per tot el país i així vam estar durant 40 anys. 40 anys van aguantar. Als 40 anys, que la vida ja era clarament en color, per l'empenta de la conferència d'Alma-Ata es va començar als anys 80 la reforma de l'atenció primària, van canviar els ambulatoris per CAPs, van canviar totalment la forma de treballar i realment van fer una reforma espectacular, quasi revolucionària, i es va crear el Sistema Nacional de Salut, una tal revolució passada del Seguro Social a la sanitat universal, el Sistema Nacional de Salut, amb la llei del 86 que comentava la consellera. Però han passat 40 anys més, les coses han canviat. Què ens tocaria fer ara? Si tenim el sistema en crisi, entre altres coses, per l'envelliment, que augmenta la fragilitat, augmenta la complexitat, igual hem de canviar també els centres. El concepte igual serà un centre d'atenció integral, per donar-li algun nom. Què voldria dir això? Què tindríem que fer en aquests centres? Primer, conservar les essències del sistema. No farem ara una revolució, sinó una evolució. I hem de conservar les essències del sistema. Quines són aquestes essències? La més fonamental, la longitudinalitat. També m'incosta, Jordi? Aquest és l'article que ha comentat abans el Jordi, no cal donar-li més voltes, sabem l'impacte que té això. Els mateixos noruecs han fet un article ara fa poc, després, que demostra que quan el metge jubila o el canvien de lloc augmenta la utilització de la pròpia consulta i de la resta de serveis, per tant, és una de les coses bones, i sembla que, malgrat això, li hem declarat la guerra a la longitudinalitat. Per què? Tenim problemes d'accessibilitat? Muntem el circuit d'urgències. Tenim problemes que la gent no pot o no vol anar a domicili? Posem equips d'endom que el substitueixin. Això compleix aquella regla de dir los problemes de hoy son las soluciones de ayer. Segmentació de la població segons necessitats, també és una de les coses a considerar. La utilització del PADES com a substitució. Veureu que poso substitució. Per què? Jo crec que tot el que sigui suport és útil. De fet, el PADES, la S volia dir suport, es va canviar a substitució. Tot el que sigui substitució no és bo. Perquè l'atenció primària és un producte de quilòmetre zero. Com deia abans el Jordi, com més serveis es facin aquí, prop de la gent, això serà més resolutiu. Per tant, un producte de quilòmetre zero ofereix proximitat, ofereix personalització, ofereix coneixement mutu. Tot això es pot oferir de prop. I també fem coses que ajuden a desmuntar això. Per exemple, els call centers. No li demanis proximitat, no li demanis personalització, no li demanis coneixement mutu. Per tant, hem de plantejar que coses de les que hem anat fent hem de fer una mica de marxa enrere i canviar-les. Però a part, quines coses hem d'afegir a aquests nous centres integrals?
Ara us comento algunes de les propostes, algunes d'elles s'han treballat en el marc del Kairos i és possible que algunes siguin de les primeres que es vulguin aplicar. La primera, aprofito això, sí, marca. Veieu, són 26 hores el que ha de dedicar un metge dels Estats Units per un cupo promig de 2.500, 26 hores al dia. No és preocupant, perquè aquí com els cupos només són de 1.500, amb 16 hores en tenim prou. L'altra marca ens diu, què passa si això ens ho repartim? Doncs com més ens ho repartim, menys feina tindrem, que és això d'ampliar la base, però ampliar la base de la UVA, en aquest cas. Per què? Perquè no cal que tot ho faci el metge, es poden repartir moltes coses. Llavors, un dels primers elements, l'ha comentat ja abans també el Jordi, és la UVA3. Digue-li UVA3, digue-li UVA4, digue-li UVA el que vulguis. Es tracta d'ampliar la base per poder repartir la feina amb el professional més adient i que puguem donar abast a això. Què vol dir? Que sí, potser sí que podem passar dels cupos de 1.500 a 1.800 i 2.000. Si passem de 1.500 a 2.000, igual no farien falta tants metges com diuen que fan falta. La UVA3 què vol dir? Que li assignem, en el cas de la UVA3 simple, amb un administratiu població. Per tant, les 3 persones que fan la UVA, o les 4 o les 5, es monti com es monti, tenen la mateixa població assignada. Evidentment pot haver una UVA de mirall o 2 UVAs de mirall, que és el que deia abans també el Jordi, de l'equip ampliat, perquè quan jo no estic serà un company meu el que sempre veurà aquest pacient i per tant serà una longitudinalitat de 2 o d'equip que està demostrat també que té no tant impacte però té un bon impacte positiu. Li podem dir administratiu sanitari, assistent clínic, el que sigui. Una cosa important, a part de fer l'activitat administrativa, gestiona totes les entrades, incloent les e-consultes. Qualsevol cosa que es vulgui consultar al metge o la infermera ha de passar per l'administratiu. Per l'administratiu d'aquell pacient, no del metge ni de la infermera, sinó d'aquells pacients. I ell és qui distribueix això assignant el recurs més adient que es pugui, i més adient en quant a forma i en professional. Què fa falta per poder fer això? Fa falta sistematitzar les reunions de coordinació. Tenen que treballar d'una manera molt coordinada. I això què vol dir? No totes les UVA3 treballaran igual, depèn de les característiques de les persones, amb la qual cosa ells es posaran d'acord amb com han de fer la seva feina. Què més s'ha de fer? La formació específica és imprescindible i l'accés a les dades clíniques, que ja s'ha comentat també abans. Més coses, facilitar la feina. Això ja tindria que estar fa temps, però bueno, val la pena aprofitar el moment per insistir. Desburocratitzar la validació de la recepta automàtica i universal. Això és de quan existien els inspectors de la Seguretat Social i encara ho tenim que fer. No té sentit. L'ECAP ho pot fer automàtic. Les baixes curtes autojustificades. Se n'ha parlat molt. Darrere de les baixes hi ha tot un problema per això. La tramitació, per exemple, de la determinació de contingència per part de les mútues. La tecnologia d'intel·ligència artificial ens pot servir per a la transcripció de la consulta i tornar a mirar els ulls al pacient o com a ajuda al diagnòstic. Més coses, suport a l'atenció de la complexitat. Ja s'ha parlat, tenim eines, tenim documents preparats per això. Per tant, si hem de prevenir que els pacients PCCMAC vagin a parar a l'hospital o vagin a parar a urgències o vagin a parar a la residència, hem de crear estructures, si ja s'han comentat, una estructura d'atenció intermèdia probablement que assumi reuneixi et don padres, suport et don padres i ado. Més coses. L'última, he posat hospital, compra de serveis. La primera, canvi de les relacions amb l'hospital. No vull tenir un servei de referència, vull tenir un company de referència, en qui pugui parlar, que em conegui, que jo sàpiga per on patina i que ell sàpiga per on patini jo. I serà molt més fàcil això, que fem coses conjuntes. També tenim el document. Està acabat, després de 2 anys de treball, al gener d'aquest any. Aviam si es pot desplegar. Més coses, ja una miqueta més agressives. La compra des d'atenció primària de primeres visites i proves complementàries. Segurament això donarà també un marge amb aquest tipus de relació. Hem d'anar al pagament dels professionals capitatiu, segons nombre de pacients, resultats clínics, accessibilitat i satisfacció del pacient. És dir, hem de tornar a les cartilles. Hem de tornar a les cartilles. Va ser un error de construcció de fa 40 anys i segurament estem ara en un bon moment per rectificar-ho. I què més? La compra des d'atenció primària dels serveis d'atenció a domicili, el SAT, o de la telealarma.
D'alguna manera hem de facilitar aquests processos i ja que estem en una època de treure traves dins de l'administració, això sí que seria un bon procés per integrar les coses. Per tant, com conclusions, us diria que és urgent transformar el model mantenint els atributs de l'atenció primària, que cal una nova visió dels CAP, que s'ha d'ampliar la base de la UVA, que cal disposar de diferents suports necessaris per garantir l'atenció adequada a les tipologies de pacients, que en algunes accions l'únic que cal fer és desplegar els documents que ja tenim en marxa i en altres s'han de fer proves a petita escala, avaluar-les, comprovar si realment funcionen, si funcionen, estendre-les i si no funcionen, deixar-ho de fer. Moltes gràcies. Ara, moltes gràcies. Passem al torn de debat. M'han entrat diverses preguntes que heu fet des de l'APP. Si voleu participar, podeu fer alguna pregunta. Probablement totes no les podré fer perquè només ens queda un quart d'hora que ens mengem de la pausa de cafè que hem de fer, però anem per la primera, que és una pregunta que va als 4 participants d'aquesta taula. Quines serien les eines per materialitzar i fer realitat un pla individualitzat tan global i ideal per al pacient? És a dir, com portar a la pràctica el pla individualitzat que dona consistència i coherència a l'atenció integral? Bé, quina pregunta. Jo penso que un tema que no hem tocat, però que sí que ha tocat la consellera, és l'autonomia de gestió. És a dir, i una miqueta en Josep acabava també amb això, és a dir, o en Jordi també, jo penso que tots hem fet el mateix esperit, no? És a dir, aquest tema que al territori no se li diu el que ha de fer, sinó que se l'escolta dintre d'un marc general de què es vol tenir, no? La idea de l'autonomia de gestió jo penso que és una idea força, que ha estat implícit i que l'hem de posar a la llista. Molt bé. Jordi. Doncs agafant el testimoni del que dius, Jordi, sí. Agafant el testimoni del que comentes, realment quan donem l'oportunitat als professionals del dia a dia que decideixin quines són les millors eines per donar resposta, per exemple, des de la lògica de fer una valoració multidimensional única i un pla d'atenció únic, ho fan. És a dir, en els 8 territoris on s'està desplegant l'atenció integrada en l'àmbit domiciliari, ens va costar menys de 10 dies consensuar un model de com fer una valoració multidimensional única i com fer un pla d'atenció únic. I això està modelitzat i està publicat. D'alguna manera jo penso que ens toca com a sistema confiar més en els professionals i deixar que siguin ells que estan en el dia a dia que donin resposta des de la necessitat del dia a dia a les necessitats de les persones. Esther. Jo penso que el primer és tenir l'actitud i, per tant, voler-ho fer. Sense això ja podem fer el que vulguem, que no ens en sortirem. Però si això hi és, aleshores hi ha una sèrie de qüestions que haurien d'ajudar, com, per exemple, el fet que els registres sanitaris i socials es poguessin convertir en unes condicions de seguretat, això facilitaria moltíssim les coses, i després també el fet que tinguem mitjans que ens permetin telemàtics, no sé què, que ens permetin optimitzar el temps que tenim i ser capaços d'establir una metodologia, com deies, respecte de com es fa un pla terapèutic individual, que hi ha d'estar, que només no és una assemblea, és que estiguem allà els que realment coneixem el cas i tenim capacitat de decidir, i això posar-ho en les agendes com una activitat amb la mateixa entitat que les visites que fem presencials. Fantàstic. Josep. Jo crec que ho ha contestat ell, no ara, sinó durant la presentació, el del Wagner. Hi ha dues figures fonamentals, que és el pacient, la persona en qui el delegue, i algú de primària, probablement més la infermera que no pas el metge, encara que pot ser qualsevol dels dos. I després, en funció de les característiques del pacient, altres professionals que puguin estar directament implicats amb la seva atenció. El Jordi vol fer una rèplica? No és una rèplica, és una aportació que m'ha vingut al cap mentre parlàveu al llibre del Víctor Lapuente, que és un intel·lectual, diríem, amic de la Societat Catalana de Gestió Sanitària, en el seu llibre memorable de El retorno de los chamanes, on diferencia
l'evolució que des de l'any 36 van fer Espanya i Suècia, i bàsicament parteix de la base que el 36 Espanya era tan pobra, o Suècia era tan pobra com Espanya. Vaja, resumint, ell diu que Espanya sempre ha sigut un país de xamans i Suècia ha sigut un país d'exploradores. És a dir, que el prova-error ha portat, diríem, a la prosperitat. Era una aportació. Perfecte. Hi ha un aspecte importantíssim, i és que estem parlant del pacient i ens hem quedat en la part més professional, no? Com ens estem organitzant els professionals. Com penseu, és una de les preguntes que hi ha aquí, que caldria involucrar el pacient? Josep? Involucrar el pacient, d'alguna manera l'opinió del pacient és fonamental i de fet una de les coses que, aquí no sé si toca dir, una de les coses que hem parlat en el Kairos ha sigut justament com aportar això. Actualment, a gran escala tenim el Plaensa, però el Plaensa estem parlant que en un centre d'atenció primària són 80 enquestes que es fan i per tant la N que té, des del punt de vista qualitatiu pot tenir algun valor, però des del punt de vista quantitatiu o comparatiu és difícil fer-ho. Llavors hi ha instruments per fer-ho, com pot ser l'NPS a gran escala, que és una de les coses que es vol desenvolupar, que per exemple l'ICS l'ha adquirit recentment i és una cosa que ha de començar. Llavors tindrem realment l'aportació o la sensació, l'experiència viscuda pel pacient a un nivell molt baix, a nivell de professional, i això servirà moltíssim per la millora. Esther, a salut mental com ho tenim, això? Bueno, salut mental en general, no? Jo penso que el pacient no és un. Hi ha molts tipus de pacients, tots som diferents i cadascú espera una cosa diferent, parlem de les expectatives una altra vegada. Però sí que és veritat que hi ha una cosa bàsica i és que ens tractin com a persones, amb tota la dignitat i amb tot el valor del nostre temps, i per tant determinades qüestions són fàcils perquè són exactament igual que en qualsevol altre negoci, que em tractis com un client. Però després, amb tot allò que té a veure, i jo crec que anar només enllà amb la implicació en les decisions, aquí sí que has de fer, jo crec que una valoració respecte del que la persona vol i espera i necessita i està disposada a fer. I aquí et fa una delegació de tot el saber a tu, perquè te'l suposa, i per tant de tota la confiança i espera que siguis tu que li diguis el que ha de fer, i en canvi altres persones que volen participar absolutament i decidir ells després de conèixer tota la informació. I aquest ajust és el que hem de fer els professionals. Genial. Jordi... No, jo de forma molt breu diria que hi ha dos nivells en la participació de la ciutadania. Un nivell és aquest, és l'individual, és a dir, fins a quin punt, quan et poses a fer un pla d'atenció, la persona no només participa, sinó que és l'accionista majoritari d'aquest negoci a mitges. Sincerament, penso que hem fet avanços en aquest àmbit. És a dir, tot el desenvolupament de plans d'atenció individualitzat, dels PIC, ens ajuda a avançar en això, però no tenim mètriques a dia d'avui que ens permetin d'una forma global saber realment si estem suficientment orientats a allò que importa a les persones. Però llavors hi ha un altre nivell que sovint obviem, que és fins a quin punt la ciutadania és partícipa en primera persona de la decisió estratègica i operativa des d'una lògica de planificació. I aquest és un repte que penso que tenim. Nosaltres en cada un de les línies prioritàries hem intentat incorporar la ciutadania en primera persona, però dic hem intentat perquè un sempre s'acaba preguntant si la participació no ha acabat sent testimonial quan en realitat haurien de ser els protagonistes d'aquest procés. Jordi Varela. Jo penso que la idea que tots sempre el pacient, diríem, acaba sent allò de tot pel pacient sense el pacient. Jo, diríem, posaria èmfasi en els instruments que tenim i que a la primària estan, diríem, escassament desenvolupats. Un és que fa falta més formació dels professionals en decisió clínica compartida. Fa falta promoure d'una manera més rigorosa els programes de pacients experts a les patologies que s'ha demostrat que tenen resultat. Fa falta que s'estableixin dinàmiques de grups focals en els problemes que sorgeixin en els centres de salut. Però no només això, sinó, diríem, metodologies de codisseny. És a dir, ben estructurat, els pacients han d'entrar en el model de gestió i ens han d'influir en com ens organitzem. Això va més enllà de les enquestes. Sí.
totalment d'acord. Ens fan algunes aportacions referents a tot el que hem estat aportant des de la taula, considerar el concepte d'UVA com una unitat bàsica d'atenció al pacient, en el qual intervé la infermera, la TCAE, l'assistent clínic, la treballadora social, la nutricionista, és a dir, una mica la persona que ha fet aquesta aportació està subratllant la necessitat del treball en equip que àmpliament ha sortit en aquesta taula. Una altra aportació és com solucionem l'efecte manta curta quan se'ns exigeix tanta accessibilitat a costa de sacrificar longitudinalitat tenint una limitació de temps i espai. Quin rol considereu aleshores que podria tenir el psicòleg general sanitari en el sistema de salut? Aquesta és per tu, Esther. O potser per ell també, eh? També. Jo crec que la podem compartir, no? Doncs mira, és una de les mesures fàcils de fer. Penso que estem d'acord perquè ho hem parlat amb que té un paper clau i de fet ja ho ha deixat clar tal com ho ha dit. El psicòleg clínic de fet és quasi una cosa molt específica d'Espanya. Pel que jo sé, fora d'Espanya no hi ha psicòlegs clínics tipus mi o coses d'aquestes, per tant. Però bueno, una cosa que tenim és que ara tenim psicòlegs a quasi tots els equips d'atenció primària. Per tant, si la majoria de llocs no estan contents amb la feina que s'ha fet, en general, per què no li canviem el perfil? És gratis. Només és dir-li, ara en vez de fer això, faràs això. Llavors poden entrar amb les guies del PCP, per exemple, hi ha algunes patologies que pot abordar directament. Cuidado, llavors amb un psicòleg no en tindrem prou. No, posem-se d'acord. Pots entrar a aquestes coses has de fer tal i qual, i potser són 3 visites o 4 visites i després fora. S'han de fer els números per veure a on poden entrar i com poden no col·lapsar-se. Sí, amb aquest model d'atenció esglaonada, on s'ha definit els diagnòstics que estan a cada nivell, on s'han definit quins són els tipus d'intervenció de cartera de serveis, no? Jo penso que és clar. O sigui, els casos que són més malestars de la vida, crisis vitals, trastorns adaptatius, que són el gruix dels problemes que arriben a primària, tot això clarament seria una part de competència que podrien fer els psicòlegs generals sanitaris, perquè, entre altres coses, els propis psicòlegs clínics consideren que per ells això és pecat en minuta, vull dir, ho volen delegar en el metge de família, en el pediatre, no? Per tant, té tot el sentit. Però aquí cal fer una feina ben feta, amb la qual ens assentem uns i altres i amb la qual s'arribi a un consens, però això és modificar lleis, també, hem de ser, per tant, això no es pot fer només a nivell català. I deixeu-me una mica que subratlli una aportació que han fet diverses persones i que vosaltres també heu fet tots en les vostres presentacions, que és el rol tan important que han de fer les nostres treballadores socials, tant les que estan en els nostres equips de salut, no diré equips d'atenció primària, sinó equips de salut, que som tots els que estem al sistema, com aquelles treballadores socials que estan en altres àmbits com a nivell dels governs locals. Ens queden 30 segons per tancar la taula. Us dono les gràcies per haver esperat a marxar a fer el cafè i permeteu-me que us doni 3 missatges curts. El primer ja l'ha dit el Ramon, el doctor Cunillera, en el seu missatge inicial, i és que s'aniran actualitzant de forma contínua a través de l'APP les diferents presentacions que es vagin fent. La segona és que el doctor Varela signarà el seu llibre aquí fora fins a la 1 del migdia i us esperem puntualment a les 11:30 aquí. Moltes gràcies i fins una altra estona. Thank you.